Bacho mia, que potser era aire. Em desfeia i tan sols era pols que el vent s'emporta suaument. Aire, el qual es barreja amb vermells de por, patiments i angoixa. Aire dolç, delicat, ple d'il·lusions. Aire que embolica sentits. Potser l'aire es mastega dents i té un cert regust agre i amarg de desesperació. Aire que et penetra fins al fons i et fa tremolar de sentiment. Aire tendre d'instants inoblidables de passió, de vida, ara subtil, ara ardent. Aire, aire, aire de bogeria, de vivències irrecuperables. Aire, tan sols era aire. Aire, marit.